Benvolgudes i benvolguts. Soc la Mireia Engerri, la presidenta delegada de Mans Unides a Barcelona. Com cada any, us presentem la nova campanya de Mans Unides per enfocar de nou els nostres objectius i sensibilitzar la societat en la lluita contra la fam, la pobresa i la desigualtat, i sobretot en les causes que les produeixen i les estructures injustes que les perpetuen. La campanya d'enguany porta per lema Contagia solidaritat per acabar amb la fam. Com sabeu, Mans Unides és una ONG del desenvolupament que treballa des de fa 62 anys amb l'objectiu de lluitar contra la fam i la pobresa al món. Però aquest any no ha sigut com els anteriors. Aquest any la pandèmia del Covid ha trasbalsat la vida de tots, aquí a casa nostra, però sobretot allà, als països més empobrits i entre les persones més desfavorides. Perquè les dades de la pobresa i la fam han empitjorat i han posat al descobert les grans desigualtats del món. Són realitats que ja existien per a milions de persones. El coronavirus simplement les ha fet més visibles, més greus i més urgents. Si no actuem junts, la pobresa, la fam i la desigualtat seguiran entre nosaltres, condicionant la vida de molts milions de persones. Per posar en context aquesta desigualtat, donaré algunes xifres per ajudar-nos a veure la magnitud del problema. Les estadístiques ens diuen que actualment som uns 7.700 milions de persones vivint al nostre planeta, la nostra casa comuna. D'aquest nombrós grup de quasi 8.000 milions de persones, amb rostres i amb noms propis, hi ha 2.000 milions que no disposen d'accés regular a aliments nutritius o suficients. De fet, hi ha 1.000 milions de persones que van a dormir cada nit sense sopar. Hi ha 3.000 milions que viuen per sota el llindar de la pobresa, amb menys de $2 al dia. Hi ha 3.000 milions que no tenen aigua a casa per rentar-se les mans o per beure. Hi ha 6.000 milions de persones que no tenen accés a un sistema de sanitat pública decent, i potser només 1.000 milions de persones es podran vacunar contra la Covid. Per tots aquests motius i molts més, hauríem d'abandonar la nostra consciència anestesiada davant dels drames humans i apostar per la globalització de la solidaritat, amb una opció preferencial cap a les persones més vulnerables. Per això pensem que el valor de la solidaritat ha de marcar el futur. Per aconseguir-ho, Mans Unides treballa des del terreny, amb les comunitats i amb les organitzacions locals, amb el dret a l'alimentació com a eix principal, i treballem per fer efectius altres drets com l'accés a l'educació, a l'assistència sanitària, a la participació política, a la representació comunitària, sense oblidar a la població afectada per emergències climàtiques o sanitàries que s'estan multiplicant en les zones més pobres del planeta. Per parlar-vos de dos exemples, seguidament parlarà el germà Miquel Cubeles, des del Líban, coordinador del projecte Fratelli, una comunitat d'ajuda socioeducativa per a nenes i nens, joves i especialment mares adolescents del Centre de Refugiats i Desplaçats de la Guerra de Síria. Allà el Covid ha desbordat la capacitat sanitària del país i s'estan vivint situacions molt tenses. Em dic Miquel Cubeles, soc germà marista i fins l'any 2015 vivia i treballava a Barcelona, en el barri gòtic, en projectes socials. Ara sóc aquí al Líban i treballo amb els infants i joves refugiats. La guerra a Síria ja havia començat feia 4 anys quan els germans de la Salle i els germans maristes van voler, junts, ajudar els refugiats que aquesta guerra provocava. Milions de persones van fugir del país. 1,5 milió d'aquestes persones es van instal·lar al Líban en situacions molt precàries. Es van crear camps per als refugiats, però drets fonamentals com la salut, l'educació, l'alimentació i el mateix dret a una vivenda eren vulnerats. Per respondre a les necessitats, sobretot dels infants i dels joves refugiats, l'any 2015 va néixer el projecte Fratelli, Germans en italià.
El nostre projecte pretén acollir a les persones i implementar programes socioeducatius. Més de 250.000 infants no van a l'escola. Estem convençuts que l'educació salva vides, cura ferides i és garantia d'un futur millor i en pau. Mans Unides, des de l'any 2016, ens ha donat suport i han estat més de 4.000 els infants i joves sirians, també iraquians i libanesos, els que s'han beneficiat dels nostres programes. La guerra continua a Síria. A més, al Líban estem vivint una crisi política, social i econòmica i, com molts d'altres països, també una crisi sanitària provocada per la Covid-19. El dia 4 d'agost de 2020 es va produir una explosió al port de Beirut i, com a conseqüència, van morir més de 200 persones. Hi va haver més de 5.000 ferits i milers de persones es van quedar sense llar. Amb Mans Unides vam respondre a l'emergència amb aliments, mobiliari i materials per als que s'havien quedat sense llar. L'associació Fratelli es compromet a garantir, a través de programes socioeducatius, la promoció, protecció i defensa dels drets dels infants i dels joves, el dret a una vida digna i a l'educació. Gràcies a Mans Unides Barcelona i a altres organitzacions i persones que al costat de Fratelli treballeu per la dignitat dels infants i dels joves més vulnerables i desplaçats de la guerra. Bye! Ara ens parlarà en Mohamed Fuad Al-Rami, des del Marroc. Ell és el coordinador de diferents projectes educatius, especialment el programa de formació professional per joves per prevenir la radicalització violenta i la fugida d'aquests del seu país al nostre. Al Marroc, l'aturada provocada per la pandèmia està portant una crisi econòmica molt greu que agreuja la situació ja precària d'aquests joves i les seves famílies. Hola a tots, sóc Fuad Al-Rami, director general de l'associació ATIL, una organització no governamental basada al Tetuán, al nord del Marroc, i com us ha contat Mireia, la delegada de Mans Unides a Barcelona, intentaré explicar breument a què consisteix el nostre programa per la prevenció de la radicalització violenta de joves. Desde el año 2017, gracias al apoyo de Manos Unidas, la asociación ATIL, en partenariado con el Ministerio de Educación Nacional de Marruecos, ha puesto en marcha un programa piloto en centros públicos de educación secundaria, donde a través de la introducción de programas de actividades extraescolares que refuerzan la transmisión de valores universales y competencias de vida, se trabaja en la prevención de comportamientos que puedan derivar en procesos de radicalización violenta de diferente índole. En los talleres que se desarrollan con alumnas y alumnos con edades comprendidas entre los 12 y los 18 años, se utilizan diferentes técnicas pedagógicas para promover la tolerancia, la resolución pacífica de conflictos, la equidad y la promoción de valores ligados a la ciudadanía y a la cultura democrática. Esta labor, que se desarrolla en los centros educativos situados en zonas periféricas de la ciudad de Tetuán, tiene su continuación en el entorno del barrio, donde el programa promueve actividades con padres, educadores y representantes de la sociedad civil para poner en marcha dinámicas de desarrollo comunitario que mejoren los servicios que reciben los jóvenes en los ámbitos de la cultura, el deporte y el ocio y el tiempo libre de manera general. El bien común y la solidaridad son valores esenciales para la justicia social. En toda nuestra labor con los jóvenes en riesgo de exclusión social, intentamos inculcarles estos valores para que dentro de su propia comunidad se organicen para proteger siempre a los más vulnerables. Espero de todos vosotros que el vostre sentit del bé comú i de la solidaritat sirveixi per continuar amb aquesta tasca i construir junts un món més just per a tots i totes. Moltes gràcies. Per nosaltres, la veritable, l'única vacuna contra la pandèmia de la desigualtat és la solidaritat.
I contra el virus de la indiferència, Mans Unides vol contagiar solidaritat, esperança, il·lusió, treball i canvis de vida. Sempre hem pensat que un món millor és possible i que entre tots podem aconseguir-ho. Però tots vol dir tots, aquí, des dels nostres pobles i ciutats, i allà, als països més empobrits de l'Àfrica, d'Amèrica Llatina i del sud-est asiàtic. Perquè, com diu la Ruth des de Colòmbia, molta gent morirà si no ens contagiem de solidaritat, perquè cada euro compta. Ni ho dubteu, contagiar solidaritat és contagiar vida i és contagiar dignitat. Si voleu col·laborar, podeu fer-ho a través de la nostra web mansunides.org, a l'apartat de Col·labora, o al nostre Bizum al 00051. Moltes gràcies.